Mesurem àrees de quadrilàters. Abans de començar, però, veiem què són els quadrilàters. Els quadrilàters són polígons de 4 costats. Per tant, es tracta d'una figura plana. Depenent de com siguin els seus costats i com siguin els seus angles, tindrem diferents quadrilàters. Per un costat tenim els paral·lelograms, que tenen els costats oposats paral·lels i poden ser quadrats, que els 4 angles de la figura són rectangles i els 4 costats són exactament iguals de longitud. Després tenim els rectangles, que continuen tenint els 4 angles rectes, l'únic que els costats són iguals 2 a 2. Tenim el rombe, que al contrari del rectangle té els 4 costats exactament iguals, el que varia són els seus angles, que són iguals 2 a 2. I el romboide, que els angles i els costats són iguals 2 a 2. Després tenim el trapezi, que només té 2 costats paral·lels, que s'anomenen bases. Els altres 2 costats no ho són. N'hi ha de 3 tipus. El trapezi rectangle, que tindria un angle recte, el trapezi isòsceles, que els 2 costats no paral·lels són exactament iguals, i el trapezi escalè, que no té cap costat igual. Per acabar, tenim el trapezoide, que no té cap costat paral·lel. Passem a veure ara un esquema on podem tornar a veure el mateix. Els quadrilàters que es dividien en paral·lelograms perquè tenen costats paral·lels. Fixem-nos el rectangle que té els costats paral·lels 2 a 2, però hi ha un costat que és diferent de l'altre. El quadrat, en canvi, té els 4 costats iguals i paral·lels 2 a 2. El rombe té els costats paral·lels 2 a 2, però són tots els costats iguals i els angles iguals 2 a 2. I els romboides, que els costats són iguals 2 a 2 i els angles són iguals 2 a 2. Després tenim els trapezis, que només tenen 2 costats paral·lels, els altres 2 no ho són pas. I tenim el rectangle, que té un angle recte, l'isòsceles, els 2 costats no paral·lels són exactament iguals, i l'escalè, que tots els seus 4 costats són diferents, però n'hi ha 2 que són paral·lels. I després el trapezoide, que no té cap costat igual, ni paral·lel. Continuem. Anem ara a veure com mesurar l'àrea d'un quadrilàter. Tenim aquí un rectangle, que la seva base mesura 5 centímetres, la seva altura mesura 3 centímetres. L'àrea consisteix en comptar els quadrats d'un centímetre que té aquesta figura. 5 per 3, 15. Per tant, l'àrea dels rectangles serà base per altura. En canvi, en el quadrat, tenim 3 per 3, farem exactament el mateix. Què succeeix? Que com que els costats són iguals, l'àrea del quadrat no farem base per altura, sinó farem costat per costat, que és costat al quadrat. Per trobar l'àrea de qualsevol quadrilàter, multiplicarem sempre la base per l'altura. Inclús un trapezoide. Fixem-nos aquí, en aquesta animació, com puc transformar un trapezoide en un rectangle. L'únic que encara és retallar aquesta part triangular, posar-la al final, i tinc un rectangle amb la mateixa base i la mateixa altura. Per tant, en tots els quadrilàters podríem aplicar aquesta fórmula. L'únic que caldria és descomposar la figura.